Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Diuen que Guissona és la ciutat on el passat i el present juguen a fer-se pessigolles, ruïnes romanes, mercats de tota la vida i un bufet que és llegenda. Però darrere de tot això hi ha històries amagades i personatges que et poden canviar el dia. Avui no vinc només a mirar, vinc a ficar-m'hi de ple. Benvinguts a Guissona! Una ciutat que trobem aquí a Lleida, un poble de pas, un poble que hi ha vida o no hi ha vida. L'únic que veiem són samarretes i un mercat, estan de mercat. Anem a endinsar-nos dintre de Guissona. Veniu amb mi, va! Quanta gent! Què esteu fent? A l'Ateneu. Ui, què fan? No sé el que fan. Fan alguna cosa, però no em diguis què, perquè no ho sé. Per aquí sabeu què fan, aquí dins? No ho sé, jo tampoc no ho sé. Oh, que guai, això! A Guissona van a l'Ateneu i no saben a què. Creus que em puc colar? Això no ho sé, La pena, perquè jo l'he vist i és molt maco. Val la pena? Doncs vinga. Fan molt bé. Som-hi, que vagi molt bé, va? Que me colo. Estem a punt d'engegar un assaig general de l'Espilla Encantat. Quin instrument toques aquí? Això és un violoncel. Va, doncs anem a colar-nos als camerinos de l'escenari de... Ara si us quedeu a escoltar, que us encantarà. A veure, ai, quants nens! Hola, perdona, què esteu fent? Un petit assaig recordatori abans de començar l'assaig general. Ells són l'escola, què? Les Sabines de Cervera. Quin animal és el que més trobem aquí a Guissona? La gallina. La gallina? El pollo? Us semblaria que imitéssim tots com faria un pollo? No ho podem fer això. Per què? Perquè ara justament tocava una altra cosa. Fixeu-vos, doncs prepara't, sorpresa i tanco i congelats, val? Ué! Què esteu fent? Ens estem preparant per l'assaig general i la funció. I de què vas? De carxofa? Nosaltres som les màgiques de l'espectacle. Quina és la paraula que digueu els guissonencs abans de sortir a un escenari? Abellezo. Què vol dir això? Això és molt guissonenc. Visca Guissona, però en romà. Ho diem totes juntes? 3, 2, 1... Abellezo! Oh, quin vent que fa aquí a Guissona! Ai, mira com escombren! Oh, escolta, què estàs fent? Però bueno... Ai, tu ets la famosa Glòria Rivera. Soc la Glòria Rivera. Què Em dius? has pillat amb les mans a la massa, tu. Jo em voldria una noia que fos filla de pagès. Què fas aquí escombrant? Bueno, doncs escombro a casa meva. Que maca que vens, eh? Mira, així casual. Casual, Jo ah, sempre sí? escombro amb corbata. Ah, sí? Nena, quin estilazo que tenen els de Guissona. D'aquí Guissona, nascuda i viscuda. Ben bé, fins als 18. I sencera que estàs. Guissona és raro que no t'esperteritzin. Hi viu molta gent, està molt cotitzada a Guissona, eh? Qui no vol viure a Guissona? Avui hi ha mercat, per què no hi anem? Anem a comprar. Anem a comprar. Agafem la cistella. Vinga. Vinga, com unes masoveres. Que divertit! Voleu passar? Ah, sí? Passem? Estem passant en directe al castell de Glòria Rivera. Cal camarero. Què vol dir això? Bueno, pues que aquí som de poble, som d'una casa, no? Pues això de cal camarero. Som-hi, va. Vinga, dale. Jo mano. Ai, t'agrada demanar, tu, eh? Et porto l'hort abans de que anem al mercat, què et sembla? Ostres, ens coneixem ja ràpid i em portes a l'horta. Mira, és que aquí som així pim-pam. Ah, sí? Som de bona carn. Tenim la prunera Ai, florida. que bonic. Vale. Tenim les faves creixent. Glòria Les Rivera, faves. icònica, coplista i que és pagesa també aquí a l'hort. Home, la sang és la sang. Mira, Walter, què és això? endivina o ensuma una mica. Oh, quina bona olor. Ah, que sí? Mare d'uix. Tu ets molt iaia, eh? Com una mica bruixota, no? Veus el futur? Mira, fa una cosa, abans de veure el futur anem a veure el passat. Mira cap aquí, guaita. Oh, uau! Guissona i eso romana. Aquestes pedres, ojo, cuidado, lo velles que són, eh? Bueno, antigues ja, vintage. I eso era una gran capital romana. I eso Guissona. Tenim una festa al juliol, que fem la bacanal, que som Cèsars i Cleopatres. I qui viu a Guissona té un vestit romà per posar-se'n el tercer dissabte de juliol. Podem ser romans per 20 segons? Què hem de fer? Vine. A veure. Doncs mira, podríem dir, ave, i eso! Ave, i eso! De cop. Ave, i eso!
Romane! Quin imperi, teniu muntat? Jo vull És néixer a una nova Guissona, generació, a la clar. propera vida. Què opines de Ves que no siguis un porc. Què feu amb els porcs? Quina por! Sobretot ens els mengem, no? Mira, Margarita, com estàs? Què opines del jovent d'aquí Guissona? La Glòria Rivera, què? Molt maco, em sap molt bé. I fa quan que no us veieu ara? Des de l'estiu? Una abraçada, si us plau! Oh! Gent de Guissona que retrobe, gent de poble, gent autèntica i gent de... I gent ben, vull dir bé. De bé, gent de bé. Aquí a Guissona tothom aneu amb ulleres de sol. Glòria Rivera, aquesta senyora tan guapa d'aquí. Què us passa amb les ulleres de sol? Mal els ulls, em ploren per l'aire, sí. Som grans ja, no som com tu tan jove. Aquests del teatre de demà. Llueix molt fashion, vostè? Ah, mira. Sí. Oh, com te'n fots? Ara et portaré al millor lloc de la fruita i verdura. Anem a conèixer el Guillem. Hola! Hola, Guillem! Oh, escombreu molt aquí a Guissona, Sí, ho hem de deixar net. Sou gent molt neta, això sí. Sí, això sí. Després tot fa pudor de porc, però això és igual. Gaudiu d'aquesta zona peatonal que tenim. És de les zones peatonals més grans que hi ha a Catalunya. Havíem calculat que són 2 quilòmetres. De fet, hi ha un restaurant que ja va anar la Shakira i el Piqué, es diu El Rebost. A mi m'havia arribat, que ja havia passat... Shakira i Piqué? Va ser un... Això no ho sabia. Vosaltres ho sabíeu, que Shakira i Piqué han vingut a dinar aquí? No pas. Walter, extra, tenim a l'alcalde. Jaume Ars, alcalde de Guissona. Hola, molt bones. Està per vindre a viure a Guissona, eh? Sí o no? Sí, s'ha quedat. Tens habitatge o no? Ara mateix encara no, perquè m'ha dit que la cosa està complicadeta. Com es fa tenir aquest poble avui en dia Jo penso perquè que funcioni? ajuda molt la gent, que ho fan fàcil. Malgrat tenim aquesta diversitat, la gent ajuda molt. Alcalde de Guissona, digue'ns la paraula màgica que tot de fora tenim que saber. Sigueu benvinguts. Moltes gràcies. Perdó, de què esteu parlant? De la pluja i de tot. Pagesos? pagesos no estan mai contents. Si hi ha sequera, perquè hi ha sequera. Si plou massa, perquè plou massa. Els pagesos que no estan contents i es queixen per tot i, bueno, en fi. T'he portat al restaurant més gourmet d'aquesta comarca, de la Segarra. Bon? Àrea. Delícies, quasi, estrella Michelin. Baveja perquè ara fliparàs. Som-hi! Que em caic, vale. A veure... Pere. Uau! És enorme! Un imperi, què t'he de dir? Ostres, guaita, quants pernils! Com pengen, Quin bé de Déu. Com vas tu de pernils? Home, jo en tinc uns de bons, de pernil. Ah, sí? De agarre, pues que se quite lo bailao. Avui és el típic dia que vens per una cosa i marxes amb 5 o 6 o 10. Has agafat medio conill baratet, Clar que sí, i bo, de qualitat. I formatge. La veritat és que estem afortunats en aquesta comarca. Pues que aprofiti el conill. Doncs vinga, sí, aprofitarà, segur. Gent contenta, carn feliç. Entraràs com si fossis a una granja, no? Passes i jo et vaig fer campant al culet i tothom Com un porquet. Comencem a agafar, no? Comencem a ja som dins, ja estem dins. Peus de porc. Crec que no ho he tastat mai, això. No es mengen mai peus de porc. Crec que no. Estàs al paradís, doncs ja Ostres. està. Una miqueta de bacon, cansalada. El Frankfurt natural, sí? Sobretot el que menjo és molta ceba. Hasta la que ceba de Guissona. Ahà. La Glòria, com pique! Oh! Fan cal, no? Directament del pollastre. Consuma, veure. jo també me'n poso. Xin. Visca Guissona. Està calentó. Està bo. Ah, que ho hem de cuinar nosaltres. Que tremendo! Perdó. Impactant. Bueno, ens ha quedat una bona comidonga, Estrella. Michelin. Som-hi. Anem a fotre-li al Frankfurt del Bonàrea. Es nota la terreta, Vols tastar, tu? Vinga, va. Oh, nena, quina classe, Ui! Es nota que està ben alimentat. Com nosaltres, aquí, al bufet del Bonàrea. Que vagi de gust, bon profil, xin-xin un altre cop. Xin-xin. Vinga. Què és un gat? Ai,
perdona. Ai, hola, bones. Què tal? Com et dius? David, sóc el director del museu. Què fa un gat aquí sobre la impressora? Ja el veus que el tenim aquí com a emperador, és com a imperator de yeso. Heu fet famós aquí Un al gat de poble? museu. Si vas a Roma està plena de gats. Doncs com a jaciment romà també tenim el nostre gat, que en aquest cas és el Catus. És un gat que va aparèixer per la pandèmia, el vam adoptar, o ella ens va adoptar a nosaltres i s'ha quedat a viure aquí al museu. A mi, t'haig de confessar que a mi... Ai, és que me fan una mica de por els gats. Sí, me fan molt... David, espera, me fan una mica de respecte. Ah! David! I de fet s'ha convertit en un reclam. Vull dir, hi ha gent que ve a veure el gat i de retruc visita el museu. Aquí veiem tot tipus de peces romanes. Estem parlant des de finals del segle II abans de Crist. Això d'aquí que són monedes? És una petita mostra de les 300 monedes que tenim ara com ara. N'hi ha de bronze, n'hi ha d'or, n'hi ha de plata. Hi ha allargades, també veig per aquí. Ui, allò no és una moneda. Allò què és, David? Allò és un fal·lus. Un fal·lus? Sí. Em sona això. Un penis, una tita. És un pito. Ai, quina vergonya, David, és un pito. Vale. Aquí tenim la reina del museu, és la primera persona vinculada a la ciutat romana que coneixem d'aquí a Guissona, i en una d'aquestes fosses s'hi va trobar aquest esquelet enterrat. Ostres, i tu treballant aquí al dia a dia, amb un esquelet de la prehistòria, no se t'ha... Treballem en companyia, diguem. Segueixo ruta per Guissona i què em trobo per aquí? Taller de ceràmica a l'Obrador? Ah, però si estan fent ceràmica! Entrem? Hola! Ai, que guai! Què esteu fent per aquí? Ceràmica. Aquí a Guissona ho feu tot a mà o què? Sí, tot a mà. D'època romana gairebé, no? Sí, mira, és el que m'he heredat. Estic fent un bol Uh-huh. per posar la sopa per Nadal. Que xulo! Aquests ja estan acabats. Quants te'n falten per omplir tota la família? És que som 21 de colla. Ostres, 21, eh? Sou una ciutat molt cultural, feu moltes festes. He escoltat de la Bacanal. Em podries explicar ben bé en què consisteix això? La Bacanal és una festa... Mira, aquest any fan la 30ena. La festa dels romans s'acaba a la Font de l'Estany. I gresca i xerinola. S'ha d'anar vestit de romà, es veu pòssima, romana... Quantes pòssimes s'ha pres vostè, Maria? És que jo no hi he anat mai. Ah, vaja... Quan van començar jo ja estava caducada. I portar la credencial. I aquí lo xulo és que fem les credencials de ceràmica des de fa molts anys, una amb una altra ceramista, amb la Irene. O sigui que la ceràmica té una presència amb aquesta festa tan popular aquí a i a més Guissona. com que cada any és diferent. L'any passat, això són les proves, les mostres que cada any, quan ens diuen, mira, aquest any irà de tal tema, doncs els hi fem unes propostes. L'any passat vam fer un vaset. 2023, El 23, la temàtica era Troia, el cavall de Troia... No sé. Enhorabona per aquesta tasca. Va, doncs anem a fer, per acabar, una escena romana medieval, com si estiguéssim en l'època del segle I, l'època romana, aquí a Guissona, com si fóssim antepassats, d'acord? Que soni la música. Escolta, que m'he convertit en romà. Has vist? Ave Yeso. Ave Yeso. Això ho he après, Ave Yeso. Ave! Ave Yeso. Has guanyat la credencial de la Bacanal. Ai, que bé! Aviam si t'hi animes aquest estiu. Anda. Ens fas una visita. Ostres, que bo! Que feliç. Pues moltes gràcies, Júlia, i a totes vosaltres. vosaltres. Adeu. A Guissona he après que darrere de cada carrer hi ha una història i que darrere de cada rialla hi ha un poble que encara respira Roma. Amb la Glòria Rivera hem viatjat de les ruïnes al mercat, dels escenaris al bon àrea, entre porcs i cançons. La Júlia m'ha fet ballar com un romà i en David m'ha mostrat que fins i tot els gats guarden secrets antics. Avui marxo d'aquí amb el cor ple, sabent que Guissona no és només un lloc, és una vida sencera condensada en un poble. Gràcies, Guissona. I com dirien els antics... Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!